Va. Està boca baix. El más bonito suele ser el macho. Jo me quedo encima. Bueno, aquí estem, amb les Albes, el Rodrigo, l'Albert, a la isla de los pájaros. ¿Isla Pájaro o Isla de los Pájaros? Isla Pájaros. Isla Pájaros. Chan, chan. Chan, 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 chan. Podemos desembarcar. Va. Què veus? Ocells? Fantàstic. Isla de los Pájaros, nen, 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 nen. Pues l'hauríem d'alliberar. Sí. És que això és d'un pescador, Tenen molt mala aigua. Està boca baix. Ferides.